Bé, bon dia. Moltes gràcies a tothom per estar aquí aquest matí. I la meva presentació jo crec que ens pot servir molt per obrir una mica el debat del que acaba de comentar la doctora Capdevila i el que s'ha comentat en la presentació de la jornada, no? De veure doncs, quin és el metge actual, què pensa el metge del present, de molts aspectes relacionats amb la seva professió, amb la nostra professió, d'aspectes relacionats amb l'organització sanitària, d'aspectes molt inherents a la nostra professió, com és la formació, i d'aspectes que ens preocupen i que ja fa anys que ens preocupen i en els quals doncs, el Col·legi Oficial de Metges ja ha estat treballant en aquests últims anys, com és el tema de la conciliació i com és el tema de la precarietat laboral. Per tant, jo crec que l'enquesta que ara els presentaré doncs, pot obrir molt bé o ens pot mostrar molt bé què és el que pensem els metges de tots aquests aspectes i com podem millorar els aspectes en els quals la satisfacció no és, com veureu, màxima en alguns d'ells. Bé, quan es va fer aquesta enquesta i en què consisteix? No? L'any 2003 ja s'havia fet una enquesta similar amb una mostra representativa dels col·legiats del Col·legi de Metges de Barcelona i ara el 2017 es va considerar que havia passat prou temps com per tornar a repetir l'enquesta. Molts de les preguntes que es feien són similars, altres lògicament alguns aspectes han evolucionat i per tant es tenien que modificar i també doncs, ens permetrà, com veureu, doncs, fer una comparació amb d'algunes preguntes de l'enquesta del 2003 o del 2017 per veure una mica com han evolucionat les respostes en aquests aspectes. No? Aquesta enquesta és una enquesta que s'ha fet amb una mostra representativa, com us deia, dels metges col·legiats de Barcelona, tenint en compte que s'han exclòs els metges més grans de 75 anys i que s'han exclòs els nous col·legiats de l'any 2017. No? Perquè sigui representativa s'han agafat dues variables per les quals s'ha fet un mostreig aleatori i ponderat per edat i per gènere. L'enquesta consta de moltes preguntes, 87, però no us espanteu perquè no us les presentaré totes, ni molt menys. No? Hem triat aquelles preguntes que són més representatives i hi ha hagut un percentatge, bueno, un número de respostes, com podeu veure, de 672 metges que han contestat aquesta enquesta. Abans de continuar i presentar-vos ja els resultats, jo crec que hem de fer un agraïment a una sèrie de persones del col·legi que han estat treballant molt intensament en la preparació d'aquesta enquesta, no només en la seva preparació, sinó també amb l'anàlisi dels resultats i que després doncs, hem passat bastantes hores treballant amb la interpretació d'aquests resultats. No? Concretament, doncs, voldria ressaltar la labor de Raquel Pérez, de màrqueting, d'Anna Mitjans, de projectes corporatius, de Marta Fiercoles, de comunicació i, com no, de Marc Soler, que és l'ànima del col·legi. Bé, passem ja a comentar alguns aspectes. Jo començaré pels aspectes demogràfics. És clar, i jo crec que tots estareu d'acord amb nosaltres, i això posem, analitzant quin és l'univers dels col·legiats, ho veiem clarament, hi ha una feminització de la professió. No? El percentatge de metgesses és més alt i comparant-ho amb l'any 2003 ja veiem com s'ha invertit una mica el percentatge de metgesses respecte al percentatge de metges. No? Actualment, en el 2017, el 53% dels que han contestat l'enquesta però que va molt alineat amb el que és l'univers dels col·legiats són dones respecte al 47% de les dones. I també es veu clarament l'envelliment de la professió. No? A l'any 2003 l'edat mitjana era 46 anys i ara són 49 anys. No? En l'univers global dels col·legiats, 51 anys. L'exercici professional. No? Quina és la pràctica o en quin àmbit es treballa majoritàriament els metges o treballem majoritàriament els metges? Doncs la medicina assistencial ocupa el gran gruix, el 78% si comptem els metges que han contestat que treballen en medicina assistencial però hi afegim el 9% dels 1.000, diríem que el 79% dels metges que han contestat l'enquesta exerceixen la medicina assistencial i el 8% de metges, aquí hi ha una diferència respecte a l'enquesta de l'any 2003, hi ha un 8% de metges que treballen o es dediquen a la gestió i es dediquen a la salut pública i dintre de l'àmbit assistencial
Què predomina? Pues el 54% dels metges treballen a l'àmbit hospitalari, el 28% treballen a nivell d'atenció primària, un 5% a salut mental i un 4% en l'àmbit sociosanitari. Majoritàriament es treballa en un sol lloc de treball, no? La majoria, el 53%, treballem en un únic lloc. Però hi ha un percentatge de metges que treballen a més d'un lloc, no? I, per exemple, si mirem dos llocs, seria el 29% dels metges i un 18% dels metges treballen en tres o més llocs. Si això ho mirem per gènere, ho mirem en funció de l'edat, veiem que hi ha una diferència, no? Per exemple, en funció de l'edat no hi ha gaire diferència, però almenys les diferències no són significatives, però en funció del gènere sí, el 58% dels que treballen a més d'un lloc són homes, respecte a un 37% de les dones, no? I aquí, encara que ajustem per edat, doncs realment segueixen predominant els homes com els que treballen a més d'un lloc. Sector principal o l'àmbit principal on treballem els metges que estem col·legiats, no? Doncs el 76% treballem a la pública, considerant com a pública lògicament tot el que és sector públic pur o sector públic concertat, i la resta es reparteix entre els percentatges més petits, o el que predominaria seria doncs, el 19% en el sector privat, i després hi ha percentatges molt més petits a nivell d'un 2%, per exemple, a nivell de mútues. Càrrecs de responsabilitat. No? Una de les preguntes que contenia l'enquesta era si el metge ocupava un càrrec de direcció en la seva feina principal o ocupava un càrrec de coordinació. En aquest sentit, veiem que el percentatge global de metges que diuen que ocupen càrrecs de direcció seria al voltant d'un 9% i càrrecs de coordinació un 13%, i aquí sí que veiem que hi ha una clara diferència, sobretot a nivell dels càrrecs de direcció, en funció de gènere. Un 4% de les metgesses ocupen càrrecs de direcció envers un 14% dels metges barons. A nivell d'edat, lògicament, també hi ha diferències. I un altre aspecte també important és quan es pregunta si es considera que dintre de la nostra professió considerem que és important poder en el futur accedir a llocs de responsabilitat, la meitat dels professionals consideren que sí, que és important accedir a llocs de responsabilitat, amb diferències també entre homes i dones, no? Els homes consideren que li donen més importància a estar a llocs de responsabilitat que les dones, però amb el que sí que hi ha un consens pràcticament de tots els professionals, que tots creiem, o el 97% creiem, que a pesar d'estar en llocs de direcció o en llocs de coordinació, cal seguir mantenint en part l'activitat assistencial, encara que això sigui difícil. És un fet també evident, i tots els que som metges ho veiem cada dia, que cada vegada doncs, la medicina és més complexa, cada vegada ens enfrontem a reptes més importants quan a prendre decisions més difícils, més complexes. I això també es veu clarament reflectit en l'opinió dels metges que han contestat l'enquesta. No? Com veiem, doncs, i aquí hi ha una clara diferència entre el que s'opinava l'any 2003 respecte al que s'opina l'any 2017. No? Si mirem només el que serien la presa de decisions molt complexes a les quals s'enfronta el metge, això només era un 9% dels casos dels metges pensaven això l'any 2003, quan l'any 2007 penseu un 24% dels metges. No? En quant a si es mira aquesta complexitat en funció dels metges que treballen en el sector públic o els metges que treballen en el sector privat, la complexitat és més alta en el sector públic, no? Un 25% respecte a un 18%. Un aspecte positiu és com es prenen aquestes decisions, no? I lògicament cada vegada treballem més amb equip, treballem més amb equips multidisciplinars, i això doncs, també es veu reflectit aquí, no? En la pregunta de aquestes decisions, com les prens? Les prens tu sol o les prens amb el teu equip o les prens consensuant amb altres col·legues, no? Amb assessorament d'altres col·legues? Doncs, si ajuntem les respostes de les prens amb equip o les prens amb assessorament d'altres col·legues, veiem que més de la meitat de les decisions complexes es prenen en conjunt amb equip.
Un altre aspecte important és com nosaltres considerem que tenim control sobre les decisions que nosaltres prenem cada dia. Prenem cada dia en relació a aspectes que tenen que veure amb la nostra pràctica habitual o aspectes relacionats amb el nostre lloc de treball. No? Això és una valoració amb una escala del 0 al 10, en el qual es pot veure aquells aspectes, per exemple, les prescripcions farmacèutiques, les tècniques o tecnologies que apliquem sobre els pacients, les consultes amb altres col·legues, procediments d'ingrés, d'altes, decisions, el temps que podem dedicar a cada pacient, a l'horari de treball, o si participem o no en prioritats o en els objectius de l'organització, no? La participació en la presa de decisions. Com veiem, aquells aspectes que depenen de nosaltres mateixos, de la nostra pràctica envers el pacient, són aspectes en els quals tenim un major nivell de control, o considerem que podem controlar més bé. En canvi, aquells aspectes que no depenen tant de nosaltres, sinó que depenen de l'organització, són aspectes en els quals el nivell de control, com veiem, és molt més baix. No? I, per exemple, en el cas concret del disseny de prioritats o objectius de l'organització, la participació amb la governança, doncs veiem que realment la valoració que en fan com fem els metges, aquest nivell de control és realment baix. Grau de llibertat alhora, va molt lligada amb la pregunta anterior, no? Grau de llibertat a l'hora de nosaltres prendre decisions envers els pacients i decisions envers l'organització. No? Doncs en relació al grau de llibertat que tenim els metges per prendre decisió sobre els pacients, una valoració bastant bona, en canvi, com podeu veure, baixa moltíssim quan es valora el grau de llibertat cap a la presa de decisions o la nostra participació en decisions envers l'organització. Però tan important com això és veure quin és el pensament que tenim els metges de com això evolucionarà cap al futur. No? Si realment aquests aspectes negatius que podríem dir que tenim ara, en el mig del present, cap al futur, doncs això millorarà. Però veiem que no? Que el pensament és que l'evolució en el futur és que la nostra valoració del grau de llibertat sobre la presa de decisions en pacients, més o menys, el percentatge més alt, el 58%, pensem que es mantindrà, en canvi, quan es parla sobre l'organització, com veiem, quasi un 50% pensa que aquesta capacitat de participació en la presa de decisions de l'organització disminuirà. Conflictes. Tenim els metges a vegades conflictes quan hem de prendre decisions sobre els pacients. El que nosaltres faríem i creiem que hem de fer respecte a una mica quina és la línia estratègica o què és el que ens diu l'organització, Doncs sí, només, fixeu-vos-hi, un 10% dels metges mai han tingut cap conflicte en aquest sentit. Però una gran majoria, el 58%, a vegades, no sempre, lògicament, però a vegades tenen conflictes entre el que ells creuen que són els interessos del pacient i el que són els interessos de la institució. On hi ha més aquesta dicotomia? Doncs en el sector públic, a nivell d'atenció primària i a nivell de salut mental. Passem ja ara a aspectes d'organització sanitària. No? Aquí sí que hi ha una gran alineació, hi ha hagut una gran evolució cap a el que considerem els metges. Cada vegada els metges veiem més clar o tenim una major consciència de que el millor model sanitari és un model fonamentat en sanitat pública universal complementat amb una sanitat privada de lliure. Això ho considerem el 73% dels metges. No? I en aquest cas, això sí que, en relació a l'any 2003, hi ha hagut una evolució cap a aquest model d'organització sanitària, que és el model d'organització sanitària que defensa el col·legi de metges. Per tant, en aquest sentit, anem molt alineats al col·legi, com no podia ser d'una altra manera, amb el que pensen els col·legiats. Anem a veure aquells aspectes que els metges considerem o valorem més, o considerem que són més potents a nivell de la sanitat pública i aquells que són més potents a nivell de la sanitat privada. No? I el que us he posat aquí, com veieu, les barres bueno, verdes o blaves, fan relació als aspectes més ben valorats, això també és una escala del 0 al 10, del sector públic, i en les barres de color marró serien els més ben valorats del sector privat. No?
Què és el que valorem més els metges o considerem que està millor a nivell del sector públic? Doncs la qualitat tècnica, l'eficiència econòmica, perdó, l'adequació de les necessitats socials, a l'equipament tècnic i l'eficiència clínica. En canvi, els aspectes més ben valorats de la privada, en què és millor la privada? Doncs en eficiència econòmica, en gestió, en relació metge-pacient i amb l'autonomia clínica dels professionals. Aspectes que jo crec que la majoria de nosaltres veiem que realment també pensem el mateix, no? Que són així, encara que no haguem tingut l'oportunitat de contestar l'enquesta. Què ens preocupen dels aspectes del nostre exercici professional en els metges, no? I sobretot en relació als aspectes deontològics. Doncs clarament ens preocupa l'atenció del pacient al final de la vida i ens preocupa la qualitat de vida dels nostres pacients. Per sobre d'altres aspectes doncs, que considerem molt menors en relació amb aquests, com podrien ser aspectes més tecnològics, no? Com disposar d'una història clínica compartida, o conflictes doncs, dels interessos entre la medicina privada i la medicina pública, transparència, aquests aspectes, els aspectes realment de cara els nostres pacients són els que més ens preocupen. No? I en aquesta línia, atenent en aquesta preocupació que tenim els metges, el Col·legi de Metges de Barcelona doncs, acaba de presentar un document que es va presentar jo crec que fa un mes, que és sobre l'atenció dels pacients al final de la vida, no? en què hi han treballat molt intensament alguna de les persones que estan aquí. Jo voldria ressaltar sobretot el paper del doctor Terès i el paper de l'Anna Oliver, de la doctora Oliver. Un aspecte molt inherent a la nostra professió, la formació, no? En quant a quin grau d'importància donem als metges la formació continuada, doncs pràcticament, també com veieu, amb una escala del 0 al 10, doncs pràcticament el 10, el 9,4, realment considerem que és un aspecte fonamental de la nostra professió, no? I això es queda reflectit no només amb aquesta pregunta, sinó que preguntant sobre quants metges hem fet formació continuada en l'últim any, doncs el 85% dels metges hem fet formació continuada en l'últim any, lògicament els més joves més, no? Però un aspecte també de reflexió en relació a aquesta pregunta és: la formació continuada la fem en el nostre horari laboral o hem de dedicar hores que podríem dedicar a conciliar a fer formació? Pues sí, el 57% dels professionals hem de fer la formació fora de l'horari laboral perquè a l'horari laboral no tenim temps. I qui financia aquesta formació? Pues, moltes vegades, el 37% dels casos som nosaltres mateixos qui ens financem la formació, perquè no hi ha recursos en l'organització o no està organitzat de tal manera que per mi puguin haver-hi recursos per fer formació dels professionals. Visió dels professionals, dels metges, sobre els aspectes de la nostra professió en relació a què considerem que és important i el grau de satisfacció que tenim en relació a allò que considerem que és important. I quins aspectes s'han valorat aquí? Pues l'especialitat, per exemple, si considerem que és important triar l'especialitat que realment ens agrada i estem satisfets amb això, el desenvolupament professional, la seguretat de la situació laboral, de dedicació horària, perspectives de promoció, salari, càrrega assistencial, disponibilitat de temps i de recursos, no? Si us fixeu en quant a la importància, no hi ha masses diferències en quant a grau d'importància, tot està bastant alineat, potser excepte les perspectives de promoció que sembla que interessen menys, no? O que li donem menys importància respecte als altres aspectes. Però en quant al grau de satisfacció, fixeu-vos que en aquells aspectes que no depenen de nosaltres mateixos, sinó que depenen de l'organització, és en aquells aspectes en els quals estem menys satisfets, no? El salari, la càrrega assistencial i la disponibilitat de temps i de recursos per fer formació continuada. Però a pesar d'això, a pesar d'aquesta insatisfacció que, com heu anat veient al llarg de la presentació, sobretot és en aspectes més relacionats amb l'organització, doncs els metges ho passem una mica per sobre, això, no? Perquè seguim estant enamorats de la nostra professió i seguiríem estudiant la carrera de medicina i seguiríem exercint de metges a pesar d'aquestes dificultats.
Com pensem nosaltres que ens valora l'opinió pública? No? I potser després la Jèssica ens podrà donar una visió des d'una altra perspectiva, no? Perquè aquí és, ens mirem nosaltres mateixos el que pensen els altres de nosaltres. No? Però en relació a la imatge que nosaltres pensem que té l'opinió pública de nosaltres, veiem com que el 75% dels metges considerem que l'opinió pública és positiva respecte a nosaltres. I en aquí, com podeu veure, hi ha un clar augment des de l'any 2003. No? Potser el tema de la crisi que hem estat vivint aquests anys ha fet que realment la població pues, hagi vist la labor dels metges, no? I ens hagi valorat potser més positivament que no es valorava abans, no? Perquè realment hem passat d'un 49% de valoracions positives a un 75%. En aquí no hi ha gaires diferències en relació als metges que treballen a la pública i als que treballen a la privada en relació de si pensem que l'opinió pública ens valora més o ens valora menys. El que sí que hi ha una mica de diferències a nivell de si es treballa a nivell de l'àmbit de la primària o a nivell de l'àmbit hospitalari. No? Una millor percepció de valoració pública als que treballen a l'àmbit de la primària en relació als que treballen a l'àmbit de hospitalari. No? Però ara ja no anem a l'opinió pública, ara anem, en general, si no anem als pacients, no? Com ens valoren els pacients, com ens valoren els col·legues i com ens valora l'organització o la institució a la que treballem, no? I aquí jo crec que també és motiu de reflexió el que surt, els resultats. Com ens valoren els pacients? Pues en general els pacients ens valoren molt bé, no? Si agafem tant la part dels pacients que ens valoren molt bé, que seria doncs, un 41% o bastant el 51%, doncs podríem dir que el 92% dels metges considerem que estem ben valorats pels pacients. No? I el mateix pels col·legues. Eh? El 92% dels metges pensem que els col·legues ens valoren bé. Però, esclar, si ja mirem com ens valora o com ens sentim de valorats per l'organització, per la institució sanitària, per l'hospital o per la primària, depèn de cada on treballi, doncs veiem que hi ha un 40,5% de metges que se senten poc valorats i un 8% que se senten gens valorats. Per tant, quasi un 50%, la meitat dels professionals, se senten mal valorats per la seva institució o pel seu lloc de treball. I anem acabant. Tema de precarietat i tema de conciliació, que seran els dos últims punts que tocaré. Ingressos professionals. On estem? Doncs el 42% dels metges cobren entre 2.400 i 3.600 euros. Però anem a veure quin percentatge és el més precari. Doncs un 31% cobren menys de 2.400 euros. I aquests que cobren menys de 2.400 euros, qui són? Pues, lògicament, els més joves, el 68% són els que tenen més de 36 anys, aquí estan inclosos els MIR, per tant, és lògic trobar que en els més joves hi hagi un sou més baix, i encara que en les dones, tal com us posen aquí, surt que hi ha un sou més baix en les dones que en els homes, això és perfecta edat, no? Les dones són més joves dintre la nostra professió i, per tant, ajustant per edat, aquestes diferències desapareixen. I relacionat amb això, quin tipus de contracte? Doncs, contractes estables, podríem dir contracte laboral indefinit o funcionari estatutari, el 63% dels metges, i un destant aquests més precaris seria doncs, aquest 20%, no? Contractes interins, contractes laborals i contractes temporals, no? I d'aquest 20%, pues, i tornem al mateix d'abans, no? La majoria són gent jove. I per últim, conciliació. Com valorem els metges la capacitat que tenim de compaginar la nostra professió, el nostre dia a dia, amb la relació amb la parella, en el cas dels que tenim fills, pues, amb la cura dels fills, en poder fer activitats socials o activitats esportives o d'oci, en poder dedicar temps a activitats domèstiques i en els que tenim pares grans pues, a poder atendre i poder tenir cura dels pares. No? Bueno, pues veiem que també amb una escala del 0 al 10, bueno, pràcticament
cap d'aquests aspectes se supera el 5, no? O amb molt pocs, estem al voltant del 5 amb tots ells, no? O sigui que hi ha un clar problema de conciliació, és un tema que preocupa i que l'any passat en la jornada d'aquí del Col·legi de Metges doncs es veu en una taula especialment dedicada a aquest tema i inclús es va fer un document que va liderar la doctora Elvira Bisbe. Però al contrari del que podríem pensar, que sempre doncs, la idea és que bueno, les metgesses tenim més problemes de conciliació perquè sembla que bueno, els fills ens n'ocupem sobretot nosaltres, quan tenim pares grans ens n'ocupem sobretot nosaltres, en l'enquesta doncs, el que es reflecteix és que tant els homes com les dones sembla que tenim problemes de conciliació similar, o per almenys aquí no hi ha diferències significatives en cap d'aquests aspectes que podrien estar relacionats amb la conciliació. Bueno, jo el deixo aquí, crec que molts d'aquests temes doncs, són temes importants per poder obrir després un debat i espero que ho podem comentar després entre tots. Moltes gràcies. Sí.